La leyenda de San Dios, la cual los desechentes casi pasaron una buena zona y os divertí un gol. Ah, pero sé, no pude olvidarla. Cuando llegó la temps, al pueblo de Montblanc era devastado por un monstruo feroz y terrible, que podía caminar, volar y nedar, y tenía una ley tan potente que desde muy lluny, en las seves arenadas, envenenaba el aire y producía la contrada, regnaba entre hombres profundos. Preocupados por la situación, los habitantes de Montblanc van pensar en una altra cada día de menjar una persona, para intentar calmarlo. El problema era trobar la persona que volia sacrificar-se cada dia per ser devorada pel drac. Després d'una llarga discussió, els vilatans van decidir sortejar cada dia qui seria la persona que aniria a bèstia es sentir satisfeta, deixar de fer estranys i malfetes per aquelles terres. Pero un día del rey, la joven princesa era muy simpática, amable, bonita, elegante. Tenía el cor de todos los ciudadanos novatos y por aquel motivo se entrenaba sorprendiendo a sustituirla. Pero el rey, afligit y adolorit, fue justo y severo. La seva filla era como cualquier otro. Si le había de tocar, le había de anar. La jove Musella sortí del castell per trobar-se amb la bèstia mentre tot el poble mirava desconsolat i afligit com la princesa es dirigia cap al sacrifici. Però mentre la noia es dirigia cap al cau del monstre, un jove cavaller amb una brillant armadura muntat sobre un cavall. La donzella s'admirà i advertí. Fugiu, fugiu ràpidament d'aquí, noble cavaller. Si us quedeu per aquí, apareixerà la bèstia i només us vegi, us devorarà. El jove cavaller se la mirà i li contestà. No patiu, jove donzella. Si sóc aquí és perquè hi he vingut. He vingut expressament per protegir-vos a vos i alliberar-vos del poble d'aquesta fera. Va sortir la fera, va començar una intensa però breu lluita fins que el cavaller li va clavar una bona estocada amb la seva llança que va deixar malferida a la terrible bèstia i la matà. De la sang tan brillant em sortí ràpidament un roser amb les roses més vermelles que la princesa hagués vist mai. El jove cavaller em tallà una rosa i li oferí a la princesa. Dos o vamos a celebrar a un gran bar.